El nostre cos és extraordinari. La vida és increïble. Avui us vull explicar una història. La història del meu naixement, en la qual tots som protagonistes, en la qual compartirem un mateix fil conductor gràcies a l'altruisme i la generositat que hi ha al món. Són tantes les coses que ens poden passar al llarg de la vida. Imagino la teva expressió de felicitat quan vas saber que series mare. I estic segura que vas sentir inquietud i emoció. Hi ha tantes coses que una mare s'ha de plantejar i ha de decidir sobre l'embaràs, sobre el part i sobre la criança. Per això m'imagino que la decisió de donar la sang del cordó ha de ser molt important. Però tranquil·la, no et preocupis per mi, jo estaré bé. Només es du a terme si tu i jo estem sanes. M'adono que el nostre cos és sorprenent i noto els canvis que es van produint en mi. La sang que resta al cordó després del part és un regal amb unes característiques úniques que moltes persones desconeixen. Alguns dels components d'aquest tipus de sang es poden utilitzar en teràpies regeneratives, per exemple, per al tractament d'úlceres o d'inflamacions als ulls. Però encara hi ha més. Conté cèl·lules mare capaces de generar cèl·lules sanguínies per tractar malalties malignes molt greus de la mèdula òssia, com la leucèmia i altres tipus de càncer. El cordó umbilical es pot donar de manera altruista i anònima i en pot ser donant qualsevol dona embarassada, major d'edat i sense antecedents de malalties. Entenc el que va significar per a tu fer-te donant. Et vaig sentir després de donar a llum, pell amb pell, abans que pincessin el cordó umbilical. Així de fàcil. Així vaig néixer jo. Aquesta és la nostra història. És el que la meva mare va decidir fer. No sé a qui vam ajudar amb la donació, però m'agrada saber que la sang de cordó umbilical que em va donar la vida a mi també va dur esperança i vida a algú altre. Donar la sang del cordó umbilical és una decisió que dona esperança, que cura i que salva vides. Perquè sense donar-nos-en, tots estem connectats.